Em dic Sohaib Bakali, tinc 20 anys, porto 5 anys al grup de joves de Santa Coloma de Gramenet. Aquesta pista, abans de la pandèmia, estava oberta, a vegades sí, a vegades no. Amb la clausura de la pista es van adonar que moltes situacions que es donaven, com putallades o que utilitzessin el camp com pipicant, doncs es van reduir considerablement i van decidir mantenir-la tancada. Però ja fa temps que es va deixar la pandèmia i molts nens volen tornar a jugar, però com la tenen tancada doncs no poden accedir. L'educador que teníem abans, el Miqui, sí que va contactar diverses vegades amb esports i amb via pública, però parlava amb esports, l'enviaven a via pública, parlava amb via pública, l'enviaven a esports. Qui està a càrrec de la pista? Esports o via pública? Cada un es tirava li passava la pilota, la patata calent a l'altre. A la carta demanàvem l'obertura de la pista, també un accés per aquesta zona perquè si vens a la tarda veuràs com molts nens estan aquí a la plaça jugant a futbol és la plaça i la carretera, just al costat, i és molt perillós perquè com els pares i mares s'asseuen als bancs aquí, que no hagin de donar una volta molt gran per accedir a la pista, que puguin pujar directament des d'aquí. També demanem que la tercera llum, començant pel final, o sigui la que està més propera a aquests edificis, es tanqui per la nit perquè molesta molt els veïns, que el seu balcó dona a la pista. I també demanem una figura que s'ocupi de l'organització d'obertura, de tancada i tot el necessari. Per nosaltres, realment no és tan greu, perquè sí que tenim accés a la pista, però hi ha vegades que nosaltres quan entrem, altres nens o joves ho veuen i també volen entrar, però no poden entrar. És més cap al veïnat que per nosaltres. O sigui, nosaltres, si fos per nosaltres i miressin només per nosaltres, es quedaria com està, perquè nosaltres sí que tenim accés, però no és moralment correcte i per tant no és una pista del casal dels infants, és una pista del barri. Amb l'arribada de l'estiu també, doncs els nens tenen temps lliure i no estaran asseguts en un banc. O sigui, nosaltres el que volem és que facin exercici, que es moguin, però si la pista on ho han de fer està tancada, no poden.